Uf. Esport. Sabeu que la Bíblia parla de l'esport? Abans de parlar d'això, us pregunto si heu conegut esportistes d'èlit, que després d'acabar la seva vida professional han arribat inclòs a morir per un infart, per deixar-se físicament. És curiós, perquè hi ha gent que fa esport sols per ser una figura, però per a mi el veritable avançador és el que fa esport sense que ningú ho sàpiga, sense que ningú se n'adoni, per prevenir un atac de cor, per prevenir una malaltia degenerativa o mantenir-se saludable. Hebreus 12:1 se'ns diu que s'ha de córrer amb paciència a la vida espiritual. En la vida espiritual és el mateix que en la vida física, exactament el mateix. No es tracta de fer grans coses i mostrar a tothom com són de sants o de bons. Es tracta de córrer a poc i anar guanyant cada dia petites victòries. No facis grans bogeries espirituals com fa la gent amb l'esport. Fes exercici cada dia per mantenir-te saludable, aquí i aquí.